Hola, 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 amics i amigues de la nicotina i estap de Cortí. Benvinguts a Tabac i Sobrassada, un podcast de contraband fet per un andorrà i dos mallorquins. Ei, què passa, jovent? Hem començat el 2022 ja. Voleu enterar o no? Voleu enterar, Pablo, Rafael? Aquí estem. Això diuen. El 2022, no? Sí. Tenim llista de propòsits o no? O és un tema massa triat, no? No m'ho xerrat. Jo crec que cap any n'he tingut. Perquè després te fas una llista, no ho compleixes quasi mai. Frustracions, ansietat... Posar-se expectatives mai funciona. Mai. Avui tenim una novetat bastant important i està relacionada amb, Rafael, la gent que ha vingut a berenar amb nosaltres. I la novetat és que començam no amb una convidada, sinó avui tenim dues convidades, Laura Lliteres, Marina Follana, benvingudes, moltes gràcies per haver vingut. Gràcies, hola. Què tal, com esteu? Molt bé, molt bé. Has volgut fer llista de propòsits de 2022 o no? No, No? no som molt de propòsits. O sí? No, que tot seguesqui més o manco com ara i poc més. Com ara, com els últims 2 anys. Exactament, just com els que últims 2 anys. Ha anat tot molt bé, sisplau, que no canviï res. Que Exactament. segueix aquest cicle de Bueno, convidades. sí. La novetat és que tenim dues convidades, estan compartint micro, estan bastant avasades a compartir coses, però esperen que surti bé, que no hi ha cap baralla per acaparar una altra vegada. Per protagonisme. Exacte, no sé si en Ramon Lluís estaria d'acord amb aquesta paraula. Bueno, la llengua és una cosa viva que evoluciona. Que va evolucionant i creixia. I res, som a Mallorca avui, hem començat l'assany natural, perquè la gent està acostumada a funcionar en cursos escolars. Sí? Nosaltres també. Bueno, clar, sí. Bueno, val, tu, Rami, ets l'únic que fa feina aquí un poc... No, En no. Pablo fa feina anys fiscals. Anys fiscals. Anys fiscals que comencen al febrer, on faig feina. No ho he entès mai, però comença al febrer. Perquè celebren Sant Antoni molt de temps. Perquè, no sé, no els agrada acabar el desembre, doncs s'acaba el gener. És algo curiós. Potser permet fer més trompetes. A nivell fiscal. Sí, te fet. Això ho has dit tu, no ho he dit jo. Som a Mallorca, hem anat a berenar avui de matí en el bar Venècia. Des de 1934. De 1934, i crec que és especialment significatiu per na Laura, perquè na Laura és del bar... Com se diu? Va néixer el 34, no, Laura? Sí? No, com se diu el barri on has crescut, Laura? Crec que no té cap nom. Jo sempre li deia la zona de la plaça de Toros. La zona de la plaça. Però crec que no se diu així i ara segurament, si qualcú escolta això, me dirà de tot, però bueno. Efectivament, el bar Venècia està de vora la plaça de Toros, carrer Arxiduc, des de 1934. Bon any, eh? Bon any. És una mica... Res, no? No, però era una mica a les portes d'una època una mica curiosa. Se començava a dir se vienen cositas. Sí, sí. Això és el que dirà la gent quan hi hagi algun bar que sigui des de 2018, en plan, ui, 2018. Se viene. Bona època, eh? Mal any per obrir negoci, hem fet variats, bastant sorpresos de la gentada que hi havia. No esperava que hi hagués tant d'ambient. Un dia de festa, les 10 del matí. També supos que per la zona potser no hi havia moltes altres opcions. La gent estava ja... Bé, el fet de ser festiu jo crec que animava bastant a fer això, no? S'ha de dir que també feien porres. Exacte. Porres i xocolata. Xocolata, xurros, ara en Sivern, ve bastant... Això crida molt. Sí. Però tampoc hi havia molta gent com muent. O sigui, N'hi havia, fixat? n'hi havia. Sí, sí. Res, nosaltres hem tirat el que a nosaltres m'agrada. Hem anat ronda de variats, valoracions. El primer que hem comentat és que els callos eren un poc estranys. Sí. No sabem si és per com estaven fets o perquè... La meva teoria és que feia 3 dies que estaven a exacte. la Venècia amb aquesta vitrina com en la Clàssica. d'alumini que està... Supos que està refrigerada un poc, no ho sabem, tampoc. No me'n fiaria molt. I van agafant quadrades d'allà per fer variats
I el variat en si era bo. Era Un poc variat de carretera, sense ser un bar de carretera. En plan, tenim això, m'ha sobrat això, i d'això també m'ha variat. Hem fet croquetes d'això que va sobrar. Exacte. I ja està. Però jo no soc molt experta, però d'això vas variats, no? La vitrina aquesta, carretera... Estic d'acord amb tu, Marina, just també he fet la reflexió aquesta de el variat autèntic és això, són sobres que se reutilitzen. És vera que ara crec que hi ha una moda. Una onada de tornar a posar de moda els variats i fer pilota de costa per variat, no sé si és el més clàssic. Jo no crec que vagi tant de tema de sobres, perquè és... Sí, per jo un lloc bo de variats és aquell que a les 12 ja no hi ha res. Però el que t'agrada és l'higiene. Hombre, i la meva salut també està bé. La salut. Però la higiene a vegades no és algo que puguis exigir a qualsevol lloc on vas esmorzar de forquilla. No sempre. Sí, però que no... Que... La higiene alimentària vols dir, Exacte, quan sí. un lloc d'aquests és bo és perquè en conseqüència hi ha molta demanda i en conseqüència cada dia acaben tot el que han fet el mateix dia. I precisament, potser en 1934 la cuina de reutilització de sobres i tot això se duia bastant. Sí. No crec que tiréssim moltes coses, no? No crec que miréssim molt prim, això fa 2 dies que està aquí, ho hauríem de tirar. No t'ha pintat. No, això no. Això. Laura, esperava que mos contessis qualque anècdota de petita en Venècia, no? Anava més d'acompanyant jo, tipus acompanyar mon pare, acompanyar qualque amic de mon pare... Ha canviat molt? Vols una No, evolució? està exactament igual. No, la terrassa interior abans jo diria que no existia o no hi vaig arribar. I el variat també? El variat ha canviat? El variat jo no el vaig provar, però diria que no ha canviat. Estèticament que deu ser no ha canviat. exactament igual. D'acord. Sí, jo crec que no han innovat ni en la presentació, ni en l'elaboració... No, ja està bé això, vull dir que tampoc cal que... Recordes qualque cambrer d'allà? O no? Això ja... No. Hombre, Però no eren, crec que no eren aquests, si perquè fossin els són mateixos joves. seria, vamos... Jo no hi vaig anar el 1964. Sí, no m'ho mentir. Exacte. Laura te va deixar mirar el 1964. Però molt bé. Ara podríem dir potser que també és un... Per la terrassa aquesta interior que han fet amb tot això dels Covid, és un bar de referència, també, a la zona de la plaça de Toros. Jo crec que ha revaloritzat aquesta zona perquè de petita, o sigui de jove, de més jove, record que sempre quedàvem a plaça Espanya i ara que hi ha gent més jove que jo queden a la zona pues, o de l'Escorxador o de la plaça Fleming. Per tant, crec que ha revaloritzat el barri. La plaça Espanya ja no... Ja no està de moda. Els joves ja no la freqüenten. Ara, exacte. El bar Cristal ha caigut en mans de no sé qui, però... No sé qui, però es pressuposa que és algo dolent. No, segur que és algo dolent. Jo no he anat, però m'han dit que les cerveses són caríssimes. Perquè abans eren baratíssimes. No sé si era l'altre dia que ho xerràvem amb vosaltres, que qualcú hi havia anat i cerveses a preu de Kiri, o sigui... Però aquí també que vols, en aquella zona. Bueno, però el bar Cristal és com un emblema, o era un emblema. Però és que ja era cap, quan van de tancar-lo. Bueno, a veure, ara he de tirar d'aquest triple i si m'ha de desmuntar cada dia que faig, Coses. Si hi ha algo que mos caracteritza, per arribar. és el rigor. Vinga, anem a seguir un poc de temàtica nadalenca, que són avui dia... Bueno, treu aquest programa el dia 10 de gener, no sé vosaltres quan escoltareu, però els Reis han vingut fa poc. Que heu decepcions? Què esperàveu que vos duguessin els Reis? Calçoncillos, calcetins... No hi havia Coses útils. No hi havia res més a la llista... Contingut pel podcast, t'imagines? Que Reis mos duguin contingut pel podcast. Un guió, un link al Drive. 10 seccions fetes. Tu vas dir... Però Andorra es fan Reis? Sí, arribem. Vale. Bueno, ja sou de tio exclusivament. També, és que el que passa a Andorra és que com hi ha la influència de diversos llocs, tu fas una mica el que vols i pots escollir fer-ho tot. Llavors, això... Feia Ramadan... També fem Ramadan, el Hanukkah, Sí, ho fem tot. Jo m'havia demanat un curs de dicció perquè darrerament me n'he adonat de que m'entrebanco cada 3 paraules quan parlo. El millor són 7 cerveses. És una teoria, però prefereixo fer el curs de dicció que deixar de beure cerveses quan fem el programa. Millor pagar un curs de dicció que per gent que veu. Un curs de rehabilitació, no? Sí, exacte. A vosaltres, Laura i Marina, què esperàveu que vos duguessin els Reis? Jo havia demanat, no ningú en concret, però un poc així a l'aire, un iPhone 12 en els Reis, exactament, un iPhone 12 i, evidentment, com ja m'imaginava, així com ho havia demanat, no ha arribat, però molt agraïda. Igualment. Tot en general.
Sí, gràcies. Pot ser molt agraïda amb una mica de ressentiment, eh? Sí, Molt sí. agraïda, eh? Molt agraïda. Amb molt de ressentiment. Però bueno, l'any que ve demanaré els 13. Igual. Si m'haguessin pogut demanar enguany, no l'he volgut com saturar. Exacte. Els 12 me'n pareixia suficient. S'ha de somiar, però amb moderació. Exacte. Jo, per meu 30 aniversari, vaig demanar un carnet de cotxe i no me'l van regalar, i ara pels Reis també, i tampoc ha caigut. No. Crec que, mira, el món fa que no tingui carnet de cotxe. Vaja. El món, els Reis, els meus amics, jo no sé de què se queixen. Ja escriurem una carta al moment si podem rectificar això i escriure un carnet. Bueno, a dos. O dos. Què veiem? Tiramos entrevista? Vinga. Any nou, mateixa entrevista de sempre. Zero canvi. Els que m'ho escolteu, ja sabeu, fem una pregunta d'aquestes que no has de pensar gens i l'altra és un poc més complicadet, de donar un poc més de joc per conèixer les nostres convidades d'avui. Començant fàcil. Nom, edat, formació, ocupació. Tot això. Pum. Buf. Nom, Laura Lliteres Pons. Edat, 30 anys. Formació què vol dir? Formació acadèmica. Pues estudis d'ESO, batxillerat, grau superior de coreografia i interpretació i ja està. I ocupació actual? I ocupació, soc ballarina i coreògrafa. I més o menys contestar per la Marina, Ja, per lo que veig. jo tinc exactament el mateix currículum, ara estic acabant un màster de gestió cultural i dono classes. Bé, i el nom també és diferent. Ah, no, clar. Marina Fullana. Ja seria casualitat. Sí. Quin follon burocràtic, dir-se igual i dedicar-se al mateix. I coincideix la desocupació i la formació perquè juntes teniu la companyia. Una i una. Ja xerrem ara d'una i una. Quina és la vostra primera menjada del dia? De què soleu berenar? Jo normalment cafè amb llet de soja, d'avena o si no de la que trobi. Per gust o perquè t'acaba un poc malament? Perquè va estar de moda durant una època i ara ja m'acaba malament la lactosa. Me fa ràbia perquè si no hagués estat de moda segurament ara m'acabaria bé la lactosa. Vos heu fixat que culpa seva no és, eh? En plan, és culpa del món. És culpa del sistema. I després... Claro, és que ara ve el mateix amb el menjar. Durant una època torrades amb aguacate perquè va estar molt de moda, però clar, l'aguacate va bastant car, això ho dic també perquè se podria baixar el preu. Sí. I ara ja és en tomàtica. Molt han baixat Molt han baixat de la moda. de la moda cara de l'aguacate. Tot això era tomàtica? Bueno, amb oli i sal. Sí, però... Ah, no, pa. Torrades en tomàtica. Ah, sense formatge ni res d'això. Normalment no. No, res. I galletes. Per mullar. Ben concret. Jo m'he deixat el cafè ara i bec te. Bueno... Perquè és una moda o perquè... No, perquè em posa nerviosa. Mira que soc tranquil·la, però em posa nerviosa. Temps des de l'últim cafè? Avui de matí. Avui de matí, però perquè me l'he fet descafeinat. Ho estic deixant. Me l'he fet descafeinat, perquè no me posa tan nerviosa, Perquè no du cafeïna, claro. evidentment. I les torrades també amb aguacate o amb el que hi hagi. Tenim la moda de l'aguacate, en el cas de la Marina. Platja o muntanya? Depèn de l'època. No, clar, en hivern no és a ple. També m'agrada. Depèn de l'època que estiguis tu. Ah, vale. Mood vital. Sí. Tu, Laura? Jo platja, 100%. a tope. No doubts. Molt bé. Anem a xerrar de coses un poc més sèries. M'agradaria que mos explicássiu a nosaltres i a la gent que mos escolta com funciona
d'haver d'estudiar el grau superior, la transició d'intèrprets, llavors muntar una companyia, llavors fer pas a ser coreògrafs, és una cosa natural, és una cosa obligada per evolucionar? Bé, nosaltres vam estudiar a l'Institut del Teatre el grau superior de coreografia i interpretació, que teòricament te forma per ser coreògrafa, encara que evidentment això són uns estudis que tu pots ser coreògrafa sense haver fet aquests estudis, o pots fer aquests estudis i no dedicar-te a això. I també vam fer el grau mig de dansa clàssica aquí i de dansa contemporània a Barcelona. Després d'això vam entrar les dues a una companyia jove que és de l'Institut del Teatre, que es diu IT Dansa, i quan vam acabar IT Dansa normalment és una companyia que te potencia com per anar-te'n a fora a entrar a una companyia més gran i fer feina fora d'Espanya. I nosaltres vam fer qualque audició, però se va juntar la crisi, que no ens van agafar cap companyia, cap de les dues de fora. Eren molt dolentes. No, I vam estar fent feina un poc tots soles, cada una a companyies diferents a Barcelona, i crec que després d'un any de fer això vam decidir formar la nostra companyia, perquè també teníem inquietuds de fer projectes nostres i ens pareixia com que era el moment. O sigui, una sortida cap endavant per veure si també devíeu confiar o estàveu com assustades o sabíeu que tenia futur. S'ha de dir que vam guanyar un premi, que vam anar de gira a Costa Rica, i a partir d'aquí tot va començar... O sigui, necessites un petit impuls, o si no fer molta feina, perquè és molt difícil dedicar-se a això. I arran del premi que és de Costa Rica i fer una gira durant un mes que vam estar per allà, ens va començar a conèixer gent, comences a tenir contactes, bueno, un poc com tot, fer feina i tenir contactes. Tenim titular? Una lluna va néixer a Costa Rica? Sí. Molt bé. I el pas d'intèrpret a coreògraf també és una cosa obligada? O és una cosa que esteu fent com... Perquè ara ja teniu un gruix important de peces i per moure-les no podeu interpretar-les totes, sinó que n'heu de dirigir més que no interpretar? Claro, nosaltres fèiem, o sigui, fins ara, normalment fèiem d'intèrprets i coreògrafes a les nostres peces i després d'intèrprets les dues amb altres companyies. I que fem d'intèrprets i coreògrafes dins una i una és per dos motius. Un és econòmic, perquè és evident, perquè fem dos rols i tenim un sol sou. I també una motivació creadora, supos, no? De poder dirigir-vos a vosaltres mateixes i que ningú vos faci els comptes. Sí. Dic el fet de no tenir a qualcú ballant només per nosaltres i nosaltres només estar fent el rol de coreògrafa. I ara, la primera peça que hem fet com a coreògrafes perquè mos feia ganes també estar només amb el rol, des de fora de la peça. També perquè hi ha alguna que és més senzill, perquè estàs de fora, veus més les coses, si estàs de dins i de fora, com a tots els llocs, hi ha una part que és més complicada de gestionar. Sí, però no cal que siguis... O sigui, hi ha coreògrafs que no han ballat mai. Clar. No cal que siguis ballarí, també. Però deu aportar... Per vosaltres deu ser més fàcil o no? Des de la nostra perspectiva, sí. O sigui, nosaltres sempre valoram que siguis ballarí i que puguis... O sigui, si tu has passat per allà, saps com dirigir... Sí, un coreògraf te demana que facis 3 mortals i tu com a intèrpret dius no te flipis, que no puc fer 3 mortals i després... Exacte. I també hi ha intèrprets que no coreografien, és a dir, hi ha gent que només és intèrpret o ballarí, com se digui, i no fem mai cap peça de creació pròpia, sinó només fa peces per a altra gent. I això limita un poquet... No. Veus diferència amb les peces que se creen només de coreògrafs que mai han ballat? Pots sentir, és que no sé. O sigui, en les peces en si, amb el resultat final igual no tant, però amb el procés de creació crec que sí, perquè la manera d'enfocar la feina, la manera de demanar-te tu com a intèrpret que facis alguna cosa, pues jo crec que és diferent, que si tu has passat ja tens una manera diferent d'abarcar les coses. El procés creatiu sí que canvia. Sí. Amb el tracte, o sigui, tu saps que no pots fer tantes hores si ets ballarí i has estat. Si tu ets coreògrafa i estàs assegut i la gent està ballant, potser fas 6 hores sense 5 minuts de pausa i és com... Però jo no estic cansat. Clar, si jo estic aquí assegut perquè que estan esbufegant i cansats aquestes nines. Recomaneu-nos un llibre que heu llegit fa poc que vos agradaria compartir? O fa poc o no? Jo he de dir que no sé si som mala lectora, però llegesc no massa i sempre llegesc el mateix tipus de llibres que solen ser de crims
i de crims nòrdics... Específic, no? Novel·la negra escandinava, no? Exactament. És un gènere que crec bastant específic i crec que molta gent comparteix aquesta filia. Però normalment pot ser que sigui gent d'edat més gran que jo. Això no ho sé. Crec que però això va tenir un boom, no?, en alguna època, quan van sortir... Com es deia? Bueno, sí, la xica que mistos, no... Sí, però no d'aquest palo, d'aquests no, ja sé. Però aquest autor era... No sé què, que no amaven a les mujeres. Los hombres que no amaven a les mujeres. A partir d'aquí crec que va fer un poc un boom. No tant per aquesta en concret, sinó perquè de cop van sortir un munt. Sí, pot ser. O potser van arribar a Espanya... O ja existien i van ser més... Per tant, vos recomanaria potser l'autora que més he llegit, que és na Camila Lackberg. Apuntant, na Camila Lackberg. Jo tampoc llegeix molt, la veritat. Jo tampoc. Llegeix en l'estiu i aquest estiu me vaig llegir Gent normal, d'Anna, Sally Rooney, no? Sí. I ara vaig començar el segon, però període de feina necessito més desconnectar i tombar-me aquí que no llegir no llegir, no? No puc. No, mos han arribat recomanacions d'aquests 2 llibres i diuen droga dura. Sí, o sigui, jo en l'estiu me'l vaig llegir en una setmana. Sí. I la segona part, o bueno, que no és la segona part, però el segon sembla igual, el que passa que l'he aturat ara perquè vull concentrar-me. Vull dormir. Molt bé. Com a referents en tema de fer feina i ser amigues alhora, Tabac i Sobrassada vos demana consell. Com ho feis? Bueno... Com ho feis? Què vol? Què vol, que m'ho veurem? Volem una disputa aquí en directe. No, bé. Fins ara bé. Hi ha discussions. Hi ha discussions? Discussions segur. Necessàries? Sí. Exterioritzar ressentiments és una cosa necessària per fer feina amb amics? A vegades no. Jo crec que a vegades sí, a vegades no. Jo crec que també nosaltres som un exemple poc típic perquè som amigues abans de fer feina juntes. És a dir, érem amigues primer, ara seguim sent amigues, però a part fem feina juntes i, o sigui, xerrant cada dia. Jo crec que en Marina és la persona amb qui més xerr. Però amb molta diferència. Jo m'aixeco a les 7 del matí i tinc un WhatsApp de na Laura. De bon dia o... No, Marina, hauríem de fer això. Bon dia, jo soc la que dic hauríem de fer això. Un meme. Bon dia, i després al vespre sempre se queda con la conversa a mitges. Sí, o sigui... Molta comunicació? Molta. O sigui, separau, o encara que sigui involuntàriament, separau quan, diguéssim, sou amigues i quan sou companyes de feina, o sempre està tot molt mesclat i és una cosa més constant? Sempre ha estat tot mesclat. De fet, quan quedam amb els nostres amics, normalment se mos diu, podem deixar de xerrar d'una i una. Sí. És que és un poc difícil, en realitat, perquè és que ho compartim tot. Ja no és que tenim els mateixos amics. Vull dir, no és que nosaltres dues siguem amigues i, per exemple, tinguem amics diferents, és que estan tots dins la mateixa merda, ja. Ja. Merda igual, no seria la paraula. Bueno, però ells també pateixen quan nosaltres discutim, per exemple. Clar, normal. I el fet de que les dues tingueu a la vegada també un rol híbrid dins del que és la dansa, que és de coreògrafes i intèrprets, això fa que alguna de les dues sigui més una cosa que l'altra, o sigui, que hagueu de definir rols d'alguna manera, perquè si no... Sí, jo crec que sí, però els rols van variant. O sigui, per exemple, podem fer una peça i na Laura, per exemple, està més a baix amb els intèrprets i jo la part més de música, llum i tal, però el dia següent canviem, saps? Que no és... Sí que en un moment exacte cadascú té un rol, o les dues el mateix, però no està definit, perquè en realitat, com que tenim exactament la mateixa formació i ella diu blanc i jo dic negre, doncs també és la gràcia de les nostres peces. Sí, jo crec que en plan una cosa dolenta i bona que tenim és que sempre està en desacord, i això fa que li donen moltes voltes les coses i que per tant quan decidim alguna cosa a nivell feina és algo que les dues volem, perquè ho hem discutit tant, exacte. I que fem moltes voltes. Sí. Això és superinteressant. I imagino que, bueno, supos que és un nicho de discussions i que a vegades... Com ho feis si qualque vegada necessiteu separar o no necessiteu separar? Crisis màxima. Màxima. Si ja arribem al punt que ho hem de separar, en plan, hecatombe. Hi ha qualque de matí que no s'ha rebut el WhatsApp de bon dia? No? Passi lo que passi. Passi lo que passi. Però a vegades és bon dia, amiga, i un corazoncito, i a vegades és bon dia, haurien de fer... Vale. Aquí jo ja sé que quan de Maria m'envia hola, haurien de fer, ja dic, ahir va passar alguna cosa, i quan és bon dia, amiga, és tipus...
però tot ok. està molt bé que tingueu un codi intern, això està bé. Jolín, això ho apuntat, Pablo i Rafael? Nosaltres no ens despertem cada dia amb un Bon dia, amics. No, sí que hi ha hagut gent que mos ha dit podem deixar de xerrar de tabac i solsada? Això és Sí, veritat. això ha passat. Bueno, és que al final és molt difícil separar la vida de la feina. Quin és el vostre color preferit? Jo no tinc color preferit. Oh, Marina. Sóc així de sosa. És que qui té un color El preferit? negre. No, depèn. Tu tens un color preferit i el dus sempre? O què vol dir que tinguis un color No, preferit? tu pots ser preferit però no el dus sempre. Tu pots tenir un fill preferit però no te l'emportes a tot arreu. Bona comparació, sí. Sí. Els colors i els fills, No m'agrada la paraula preferit. Bueno. Oh, Jo sí, això és una moda que ha dit ara, la Marina. Sí, sí. És que la Marina és molt més moderna que jo. Jo sí que entenc. Lila? No, sí, en això ja estan en desacord. O sigui, Exacte, claro. Tu te quedes amb el lila, Laura? Lila i taronja. Ah, hombre, dos, Que bueno. mesclats tampoc queden massa No, bé, no, no? apartat. Perdoneu, l'altre dia era lila i rosa. Bueno, però l'he canviat per programa. Canvia. la gent canvia, la gent canvia. Sí, en canvia, no passa res. Però els liles és el teu color preferit pre-boom feminista o post-boom feminista? Abans, Pre. Vale. Molt pre. O sigui, la Però- frase a mi m'agradava el lila quan no era mainstream, no? Exactament, exacte. De fet, podria ara mateix odiar el lila perquè és mainstream, però així tot m'agrada el lila. Molt bé. Una dona de principis. Exacte. Vos fixeu o teniu qualque mania amb el número de requadres de paper del vàter que utilitzeu quan anàveu al bany? Aquí hi ha hagut una persona no li ha volgut donar la pregunta i l'altra sí. Utilitzeu sempre els mateixos? Varieu? Estàs dient que quan t'estires el Exacte, paper de sí. vàter comptes. Qui fa això? Jo. Vosaltres tres. En Tomeu Jo no. té una sèrie de deixebles que fan algo similar a lo que fa ell. De fet, no descarto que aquest podcast sigui una excusa per reclutar gent que pensi el mateix que ell. I en darrerament aquest he sentit. vist a Twitter que això és un tema Cert. que s'està treballant bastant, o sigui que demanaré que posin tema cada vegada que xerrem de paper de vàter. I si jo ara vaig en el vàter, te posaràs a comptar els papers que he Els teus no. utilitzat? No, no, Ah, t'has de només els comptar tu i teus. mos has de dir. Seria No bastant... estic tan loco. No, home, seria no, bastant... no, no. Els té numerats. Els vas traient 1, 2, 3. Pàgines, Com quan vas a la carnisseria i demanes número, Sí, doncs és sí. exactament el mateix. Bàsicament, l'estadística mos dona 3 escoles. Una és la d'en Tomeu, que és 3, cada vegada 3 requadres. I tots els que vulguis. O sigui, O Les múltiples vegades que de facin falta, però cada torcada... 3. Agafa 3 requadres. Una altra escola és de números parells. Els que siguin, però que siguin parells. I una altra escola és els que venguin, els que facin falta. hi ha gent que fins i Això tot... normal, l'escola. Això és la gent normal. Gràcies. Hi ha gent que fins i tot no ho mira. Jo m'apareixen... Bueno, locos, Jo- locos. M'apareixen locos, aquesta gent que no mira el número de papers que agafen. Bueno, Jo és crec no. que això és una malaltia. Vull dir que Ja xerrarem. és Tu un poc trobes- raro, perquè és una cosa que fas normal. O sigui, ho fas molt, això, no? Un pic en el dia, Però és com a que- mínim. Marina, la meitat d'energia al dia se te'n va en pensar això, en tenir fer el recompte de... Me surt bastant natural, eh? Ja tenc la tècnica que sempre en surten 3. Pam, pam. O sigui, clar, tu de petit la taula del 3 et sortia rapidíssima al col·le, no? Em pot En dir plan, qualsevol. També ho trobo que la gent que no compta el paper de vàter és gent que no ha passat fam, saps? Gent que va a l'ample. Que viviu en l'opulència. pujats en el dòlar, saps? Quin lloc vos agradaria visitar abans de morir? Algo que tingueu així com... O no, però potser també no teniu cap tipus d'interès en descobrir la geografia mundial. No ho sé, la veritat. No ho havia pensat. O sigui, hi ha molt de llocs que m'agradaria anar, però quedar-me'n amb un... No, un punt no. Ah, qualsevol lloc d'Àfrica, que no he estat mai a Àfrica, jo que sé, per M'agradaria anar a exemple, Àfrica. perquè és un continent que no he estat. Has estat a Marroc, però? Correcte. Aquí, és que aquí Però bueno, No és amén, Àfrica. amén. hem fet feina d'investigació i... Amén. No m'aixeu amb evidència, per No, favor. broma. Te referies més a Àfrica Exacte, Negra. gràcies, Rafael, sí, exacte. A mi al Japó, perquè m'han dit que és molt guapo i me faria ganes anar-hi qualque vegada. Has estat... No, no. No, T'imagines? he estat a Xina. Japó i Àfrica. M'ho bueno. Bueno. Molt bé. Jo també m'agradaria anar-hi en els dos llocs. Has fixat que oposats, no? En plan... Sí, sí, és que no ho coincidit en res des de que ha començat el programa, jo crec. Bueno, jo crec que podem començar a concloure que la gràcia d'una i una és
els pols oposats, que són la Laura i la Marina. Quan coincidim és preciós, eh? Sí? Sí, sí. I no Home, vos, clar, és sublim. no vos resulta com a raro coincidir en plan, ui, estem coincidint, anem a aturar un moment, anem a pensar en què està passant. Mos posam bastant contentes. Sí? En plan, està molt d'acord. Teniu una botella de cava sempre en pres, no? Per això quan passa. Anem a xerrar un poquet de fer feina a Mallorca. Jo crec que és un tema que joves com nosaltres que hem hagut de... Bé, hem triat estudiar fora de Mallorca i començar la nostra vida professional fora de Mallorca i tenim pensat en qualque moment, o que ens agradaria tornar a Mallorca a desenvolupar la nostra activitat professional, potser ens trobam qualque entrebanc perquè apareix hi ha la sensació que o fas feina en el sector turístic o te dediques a l'educació i la resta d'àmbits professionals a lo millor a Mallorca estan una mica no, bastant més complicats accedir-hi i tenir una certa qualitat. Explicau-nos des del punt de vista de la dansa com funciona això, si realment és més... M'imagino que la resposta no és que sigui més fàcil, sinó que trobeu. Ho heu intentat? Sí, o sigui, la cosa és que si ja vosaltres veus això que estàs dient i nosaltres ens dedicam a algo que és cultura i dins la cultura, dins les escèniques, la dansa, és a dir, podríem dir que igual és el pitjor que podries fer per dedicar-te a qualsevol lloc del món, més a Espanya i més encara a Mallorca. Uau. Qualsevol lloc no. O sigui, a Alemanya tenen cada teatre, cada poble té la seva companyia de dansa, la seva companyia de teatre, la seva companyia de circ i tothom va al teatre. Vull dir, qualsevol lloc no. Si xerrant d'Espanya i més concretament d'aquí, és difícil. I toques un tema de teixit, tema de finançament, de les dues coses, d'interès polític... Interès polític i, per tant, tot l'altre que has dit, finançament, teixit, etc. Vale. I creus que hi ha un poquet d'esperança o ja ho tiram tot en els fens i és impossible? A mi m'agradaria molt dir que hi ha esperança i segurament n'hi ha un poquet, perquè jo crec que hi ha gent jove que s'està formant i que està fent feina fora, que vol tornar aquí i vol que tot això vagi bé, però també arribes aquí a qualsevol teatre o qualsevol institució a fer feina i te veus un poc en les mans fermades, perquè això aquí ho fem així, això fa 20 anys s'ha fet així i no hi ha com una petita voluntat de tirar endavant, però bueno, jo tinc esperança. Vull dir, jo crec que hi haurà un moment que tot això canviarà, però vull dir, nosaltres hem anat a reunions d'Escacim i que els directors del teatre ens diguin m'agrada molt el que feis, nines, però jo no ho programaré un teatre perquè la dansa costa molt. Vull dir, això és que te peguen una punyalada, o sigui, és molt dur que te diguin això. És com, bueno, si no programau, si no feis unes activitats, si no donau peu en això, no. Però aquesta resposta que trobeu és perquè pensen que el públic no consumeix dansa o sigui, la dansa costa molt a nivell que els costa molt econòmicament o costa molt moure gent que vagi a veure dansa? Costa molt moure gent que vagi a veure dansa, perquè si per exemple jo te dic vés a veure dansa contemporània segurament te diran això és molt raro tal, però no és vera, vull dir, pots generar un públic, pots generar unes activitats que costin el públic a la dansa, pots fer tallers a nens petits que comencin a veure coses de dansa, pots anar a les escoles, però és que això no se fa, vull dir, no hi ha un interès. També al sector de l'educació li dius fes una classe de dansa a la setmana a la teva escola i potser se pugen pel cap perquè no poden arribar a la taula dels tres, saps? Ja. O sigui que al final no es fan espectacles de dansa perquè la gent no va a veure espectacles de dansa perquè no es fan espectacles de dansa. Sí, això és com sempre. Sí. Perquè, a més, és que és mentida, perquè la poca experiència que han tingut aquí, que han fet qualque cosa de dansa, sí que hi ha teatres que s'han omplert, i és que no s'han omplert és perquè no s'ha publicitat i que la gent no ho sabia. Clar, perquè aquest és un altre tema. Si tu no dius que hi ha un espectacle de dansa aquí, o que hi ha un espectacle, és difícil que la gent hi vagi. O sigui... jo crec que no hi ha interès i tampoc hi ha ganes d'intentar-ho canviar ara mateix. O si n'hi ha, la gent que té poder per poder-ho canviar, o li posen les coses molt difícils o
també no és una cosa d'un dia per l'altre, vull dir, és una cosa de feina, no és una cosa que tu programis una cosa i que de repente sigui un boom. Això pot passar, però això no vol dir que tinguis un públic de dansa. Ha de ser una aposta un poc a llarg termini. Exacte, això ha de ser una cosa que se programi, que se vagi educant, vull dir, no és una cosa de, vinga, anem a programar una cosa i que la peti, no és així. Vull dir, és una cosa que s'ha d'apostar per programar dansa. S'ha d'apostar per també fer un circuit, generar un públic i generar un moviment de que la gent vagi a veure, però no només dansa, vull dir, el teatre principal no pot ser que vingui Malpelo i que no s'esgotin les entrades. Vull dir, Malpelo és una companyia referent d'Espanya i que està fent gira per tot el món. I que més són d'aquí. Sí. Ah, sí? Bueno, a part de la companyia que és d'aquí, un dels directors és d'aquí. O sigui, com referents mundials que Palma o no se publicita o no coneixen perquè la gent ho consumeixi. Jo, ara potser corregiu-me, però en el cas de la dansa contemporània pots estar pujant una generació de les quals vosaltres sou punta de llança, que s'estan començant a fer moltes coses i molt ben fetes, i crec que se vos comença a tenir en compte, o com a mínim ho intenten, o... Jo crec que sí, però que sempre hi ha aquesta cosa que damunt nosaltres ens passa, que som joves i som dones, com a paternalista de vos ajudarem a fer això, però ja vos hem intentat ajudar a fer això, per tant ja està. Vos donem aquesta residència i ara ja està, ja vos hem donat aquesta residència per fer això, ja sou vosaltres que hauríeu de... Vamos, que se pensen que en deixar-vos assetjar 15 dies a un lloc ja fan massa, no? Sí. Bueno, esperem que canvi i esperem que vosaltres ho pugueu aprofitar. Per sortir un poquet d'aquest mood trist, recomaneu-vos una cançó en grup que estigueu escoltant molt darrerament. Sou d'aquesta gent obsessiva que quan se posa amb una cançó no la pot deixar d'escoltar, com jo, per exemple? Veig que aquesta entrevista és coses que me passen a jo. Les teves coses compartides amb la gent. Per això la gent fa un podcast. I vull saber si la gent li va ser igual. Qualque recomanació musical? És que jo me fa un pot de vergonya. No, digue-ho. Bueno, és anar a Maia. Ara, perquè vam anar a l'Esaca a fer feina allà. I voleu treballar passejant per Navarra? No, i vam estar com una setmana escoltant la mateixa cançó i ara no la puc aturar d'escoltar. Això era el que cercava. Però no puc més amb aquesta cançó ja. O sigui, l'escolt per dir sí, però és com, ja està, Marina. Arribes al punt d'odiar-la. Tu, Laura? Comparteixes a Maia? Jo no soc bastant d'obsessionar-me... És que normalment no escol música. De fet, en això que ha fet tothom de compartir-ho a Instagram de tus canciones más escuchades, a jo m'han sortit les que utilitzava per donar classes. Bueno. Clar, vosaltres feis molta feina... Mira, aprofita això. Expliqueu-nos, crec que una de les darreres peces que heu fet, heu creat vosaltres la música. Com ho feis, això? O sigui... Com podeu ser intèrprets, coreògrafes i després al damunt fer la música? En realitat no l'hem fet nosaltres. Ara havies de quedar bé, que sí, Laura. Però en part sí. O sigui, l'ha fet un músic que es diu Rodrigo Ramsey, que és molt guai, i el que passa que l'ha fet en les nostres veus i en frases que han dit, o sigui, la peça, o així un poc en general, va sobre el plaer de ballar i sobre el que mou a cada persona ballar i gaudir del moviment. I mos pareixia com interessant fer-ho a través de lo típic, quan estàs assajant o estàs donant classes de dansa, normalment tu ho fas amb veu, és a dir, acompanyes moviment en sons i això. Llavors mos pareixia interessant fer tota la música a partir d'això. I molt l'ha fet ell, però nosaltres hem estat bastant damunt la creació de la música. No. Vull dir, el mèrit és seu, el que passa que tu generes un equip amb una idea i tothom va amb aquesta idea. Ell, en la seva especialitat, que és la música, la il·luminadora, l'escenògrafa, vull dir que la idea era nostra, la nostra motivació era crear aquesta peça damunt això, però la feina de la música l'ha fet ell. No, vull donar l'enhorabona perquè ha quedat superbé. I un poquet en la línia, jo crec que, i justament m'ha fet gràcia perquè ho xerràvem durant l'hora del berenar, aquestes com a tendències noves que hi ha dins la dansa contemporània, m'ha fet molta gràcia una frase que heu dit, que ara se valora molt a la dansa no ballar. Podeu desenvolupar això? Ara no mos faràs ficar-nos dins un merder. No. Bé, si voleu, no esteu obligats a res. A lo millor d'aquí 3 anys nosaltres fem la no dansa. No. I som supertransgressores. No vos retreurem aquest àudio. Sí, claro. Ara una i una no dansa, no ballen i deien això de no ballar. Sí, jo crec que passa un poc, igual que també és una moda,
I passa... La moda de sac Exacte, bocata. tal qual, i passa moltes altres coses, el que passa que en la dansa sabeu més. I que és que ara pareix que és com a inversament proporcional a lo interessant que sigui el teu discurs a una peça amb el fet de ballar. Però és supercontradictori, però jo ja ho veig supernormal dins la dansa, de fet que a vegades nosaltres ens plantejam i dèiem hi ha massa moviment a la peça. O sigui, fer-te aquesta pregunta ja si és una peça de dansa en Però realitat... això no arriba a devaluar la vostra formació? Sí, jo crec que en certa manera sí, i també crec que sí que hi ha espai per gent que vol investigar la cosa aquesta de pues, intentar anar en el moviment zero o no moure'l-te, o és que hi ha espai per tothom. El que passa que ara s'abraça un munt, pues, només és la gent, així molt en general, després hi ha cabuda per tothom, però el que està més de moda, sobretot a les ciutats més grans, tipus Barcelona, Madrid, d'Espanya, Xer, és el fet com a de... que sigui superinteressant de lo que xerres, que sigui superinteressant el contingut de lo que fas, però que el moviment no sigui el que ho abarca. Que sigui una cosa més intel·lectual que no visual o estètica. Vale, que vulgui projectar més un discurs Exacte. o una idea que no el Exacte. moviment en si. Sí. I sense moviment, quines eines s'utilitzen per transmetre aquest discurs o aquestes idees? Per començar, una bona sinopsis que tu te la llegeixes i dius Ja sé de què va això. ho entes tot, ara veiem què faran. I després, com molts elements escènics Il·luminació, que escenografia, no? També, en plan, no tot el que dic moltes vegades és que guai, que sigui tan guai el teu discurs, però igual m'estim més que el comentari del canvi climàtic que ha estudiat algo que té que veure, que s'ha informat, que no tu que has estudiat coreografia. Vull dir, que si només és important el discurs i no és important l'envoltori, és a dir, quan tu presentes, igual és millor que m'ho expliqui qualcú que ho sap més. Ja. És que jo una cosa que estic trobant darrerament és que en tot en general, inclús no només en les disciplines artístiques, sinó que en general està com massa mitificat el voler innovar, saps? Sembla que al final tothom ha de trobar coses noves, tothom ha d'innovar i és en plan, deixem que això ho facin 4 genis o la gent que realment domini tant el mainstream que estigui preparada per innovar, perquè aquí sembla que qualsevol imbècil pot estar descobrint una nova vessant d'una disciplina artística i en realitat el que estàs fent és el subnormal. Ficar la pota fins al fons, no? Va, conta'm-nos un poquet... Ja han quedat que vosaltres defugiu del moviment zero, de moment. Quins projectes teniu en marxa ara? Bueno, pues això, dia 21, 22 i 23 estàvem al Teatre del Mar, aquí a Mallorca, Palma, i estrenàvem Hacemos como que bailamos, que ho vam estrenar a Fira B, és la peça aquesta que xerraven a Laura, que xerra d'esplai de ballar, de com s'investigació del cos i la teva formació acadèmica, pues, sabeu tot plasmat allà. I després, el 26 i 27 de març, ho estrenam a Barcelona, a la 15a Metropolitana de la Dansa, en el Teatre Sat. 21, 22 i 23 també de març? No, 21, 22 i 23 de gener a Palma, en el Teatre del Mar. D'aquí res, sí, sí. 15 dies queden. I després... Encara queden entrades? Claro. Sí, ja fora bromes, passarem el link per si Posarem el link a les nostres xarxes. qualcú li interessa. Ens agradaria que l'anéssim a veure. I feis d'intèrprets i coreògrafs només una cosa? O les dues? Sí, feim d'intèrprets i coreògrafes. Ara aquesta peça la tenim ja més tancada, perquè hem estat 2 anys o 3 fent investigació, hem fet tallers amb gent que no ballava, hem estat a una escola a Portugal, vull dir que hem fet bastanta feina, i ara ja trobam que és el moment de presentar-la. Sí, sí. Molt bé, i per acabar, tabac o sobrassada? Jo com a persona no fumadora, Ja, és difícil, no? Que t'agradi més. sobrassada. Jo sobrassada també. Molt bé. Moltes gràcies, Nines. Molt bé, doncs avui aprofitarem que tenim 2 artistes de convidades.
per parlar una miqueta el que ja has introduït, Tomeu, amb les teves preguntes, que és el tema de com està la cultura en aquest país i sobretot com s'ha vist afectada des de l'inici de la pandèmia, que bé, a més de castigar-nos la pandèmia amb podcasts nous de gent que es pensa que té coses noves a dir i que en realitat segueix fent exactament el mateix que els seus podcasts de referència, bé, el món de l'espectacle s'ha vist afectat, no? Vosaltres dues ho sabeu millor que ningú. I bé, jo us volia fer un parell de preguntes. La primera és com heu viscut tot aquest temps de pandèmia, en general, sabent que hi havia tota aquesta sèrie de restriccions a nivell de veure espectacles i que realment, si tu, per exemple, volies veure un espectacle musical, l'única opció que tenies és la d'anar a missa i veure avis cantant alabaré, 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 alabaré a mi senyor. Com ho heu vist? A nosaltres evidentment mos enfadava bastant aquesta situació, però a mi el que més me molestava eren els avions. O sigui, en el teatre no te podies seure de vora ningú i en canvi a l'avió podíem estar petadíssims i tots segudets un de vora l'altre. A mi això era com... Sí, en els avions mai s'ha limitat l'aforament, sí, sempre han anat plens, sempre. Per què serà? I després una cosa que ens va passar a nosaltres molt, que ballàvem a carrer i clar, als festivals de carrer tu estaves fora mascaretes normalment, o sigui, abans de la pandèmia, i quan va la pandèmia no veies la cara de la gent, no veies la reacció i era com bastant frustrant perquè tu deies, jo estic ballant i normalment aquí la gent se'n riu i ara mateix no està passant. Hosti, això és un bon punt. I tot això de la pandèmia, en quin moment et comences a replantejar les coses? Vull dir, quan veus que això ja no ho pots planificar i dius, bueno, aquí com podem pensar mig any o un any vista si no sabem què passarà realment? Nosaltres és que afortunadament varen tenir bastanta sort i varen seguir fent feina i bastanta feina, sobretot l'estiu després de la pandèmia. O sigui, nosaltres només, dels bolos que teníem només mos en varen caure 2 i un el vàrem fer l'any 2021. Per tant, vull dir... Hi va un punt que sí, perdó. Hi va un punt que sí que quan havíem de fer la declaració de SIVA, que estàvem tots tancats a casa nostra i va ser com en plan, no tenim cap duro, o sigui, no es compte, no sé com ho farem, però després se va emplaçar tot i sí que va ser... O sigui, el moment clau de març, que tot no sabies com acabaria, com passaria, sí que va ser un moment en plan, què farem? Vull dir, ja està, s'ha acabat, tancam el xiringuito. Però després se va començar a reactivar tot, a veure que les institucions van tenir com una voluntat de que la cultura se reactivés, de donar valor i tot això, que va funcionar bastant. Nosaltres durant l'estiu van tenir bastanta feina, el que passa que després sembla que ja ha tornat tot. Pareixia que havien d'aprendre de tot això i ha tornat tot allà mateix, en plan, sí, unes ajudetes en el principi i ara ja s'ha acabat. Bé, doncs, jo el que volia també és, a banda de criticar una mica les institucions per tota aquesta gestió que han fet, crec que des del món de la cultura també s'ha de fer una mica d'autocrítica i al final pensar que potser tota aquesta campanya de la cultura és segura, crec que no va acabar de funcionar perquè realment no era del tot concreta, d'acord? La cultura és segura. I què és cultura? No? Vull dir, què engloba tot això? Llavors, el que he decidit és, des de Tabac i Sobrassada, davant el panorama de que a lo millor, de fet no sabem com estarem d'aquí poc temps en quant a pandèmia, he volgut ja anticipar-me i fer una campanya a favor d'un sector molt específic de la cultura, una disciplina molt concreta, i aquesta campanya es dirà l'escultura és segura. D'acord? Llavors, estarem d'acord en que l'escultura és un art que no és massa mediàtic, no? Tot i que en realitat és una expressió artística que és totalment transversal dins de la societat i que va des d'obres com el David de Miquel Àngel fins als cendrers que jo feia amb fang a les classes de plàstica, que eren tan lamentables que no complien ni la pròpia funció de contenir cendra, que és de lo més trist que pots dir d'alguna cosa. I és per això que he intentat congregar una sèrie d'artistes del món de la cultura, són tots catalanoparlants, i bé, he intentat que ens facin un cop de mà en aquesta campanya de l'escultura segura i us porto, aquí tenim el primer tall del primer dels artistes. Hola, què tal família? Com em veieu? Superguai, Ni l'Àngel Llàcer em supera.
Escolteu, motherfuckers, només dir-vos un hola i adeu des de la Polinèsia Central, un gran punt De referència del món de l'escultura mundial. com Rimam Central, vale? Aquí darrere meu, el Jordi i un parell de mariners de merda i, com sempre... Suport màxim al món de l'escultura. Bé, moltes gràcies, Joel Joan. Moltes gràcies per aquest àudio que has dedicat expressament al món de l'escultura. No sé què us sembla, Joel Joan, en general, com a artista, com a actor. Com a personatge, curiós. Sí, curiós seria la paraula, sí. Persona compromesa. Sí. Molt bé. Una altra cosa no es pot dir després d'aquest àudio. Jo, quan era jove, m'encantava. Vull dir, quan feia plats bruts era bastant mític en Joan Joan. Segueix sent mític. Seguim sent mític per unes coses o per unes altres, però segueix sent mític. Bé, després he portat un cantant, també. Podem escoltar el segon àudio. Bona tarda, amics de Tabac i Sobrassada. Soc l'Alguer, cantant, líder i messies de Charango. Ara que hem deixat la nostra activitat musical, m'agradaria centrar els meus esforços en donar suport al sector de l'escultura, que està patint molt darrerament. Els darrers 2.500 anys, diria jo. L'escultura és una gran metàfora del que representa la vida, que també és un circ, i un riu, i una lluna també, i si m'apures, un saltimbanqui, d'un circ, on tots ballem, la vida, un riu, que s'enlaira, el riu. Bé, ho deixo ja que en mitja hora he quedat. Tinc una sessió de fotos, al camp de refugiats de Lesbos. Us ho recomano. Queden molt monos a les fotos promocionals. Jo ja no utilitzo Google Imatges. Quan necessito una foto, vaig a Lesbos a buscar-la. Són tan feliços amb tan poc. N'hem d'aprendre molt dels refugiats. Bé, no m'enrotllo més. Només em queda dir: l'escultura és segura. Refugees welcome. Girus go home. Just do it. Impossible is nothing. Cuando haces pop ya no hay stop. Rexona no te abandona. Moltes gràcies. Heu estat genials aquesta nit, Sant Joan de les Abadeses. Molt bé, moltes gràcies a l'Alguer de Charango. Per acabar, porto un altre artista musical, que en aquest cas és Batgyal, que ens ha volgut dedicar una cançó per aquesta campanya de l'escultura segura. Ojalá sigui cada día más culona. Me reporto en tu zona. Desde Mallorca a Barcelona. Tú mi Jay-Z, yo te Beyoncé. Para la crew de Tabac y Sobrasada, mi puse es vuestro lugar de acampada. La escultura es segura, mi flow es tu drogadura. En la cama no estás a mi altura, no te va a quedar hueso sin fractura. Me reporto en tu zona, para defender la escultura en Barcelona, cada día más culona. Como el pensador de Gus Rodán, en La Palma yo soy el mayor volcán. Yo en la Viti y tú mi Miguel Ángel, de tan pega me meten en la cárcel. Tus brazos abiertos como el Cristo Redentor, porque mi pussy está hot como un tractor de Manacor. En Nilo yo soy la Venus, pero no sufras bebé, yo tengo manos, para traerme unos gramos. La escultura es segura, mi flow es tu drogadura. En la cama no estás a mi altura, no te va a quedar hueso sin fractura. Buah. Moltes gràcies, Anna Batgyal. Fins aquí, jo crec que amb això ja ho salvarem a la pròxima onada. Mare meva.
I per acabar, jo duc un joquet. Un joc que és, ja que no m'agraden els anglicismes, No. però el joc se diu Fuck, Marry, Kill, Vaja, ja ho has dit en anglès. o però, follar, casar, matar, o perquè tots ens entenguem, qui dels tres te fa menys oi. Exacte. El joc consisteix en que jo proposaré 3 personatges i vosaltres heu de dir amb qui tindríeu relacions sexuals, amb qui vos casaríeu i per acabar a qui mataríeu. Us sembla bé? Super. Ideal. Tenim opció, Rafael? I de començar. Vosaltres podeu donar la vostra versió també. També si juguem Pablo nosaltres. i Tomeu. Vale. I tant. I si podeu justificar també per què, també... Raona la teva Tot resposta. i que no mos queda molt de temps, però bueno. Vols que justifiqui jo la de Laura i na Laura la meva? Això seria Que bona aquesta, eh? Vale, ara jo me llevo els auriculars i només vaig a... Que serà més aviat un criticar, no?, el que ha dit l'altre. Exacte, quina merda. Vinga, la primera. El jurat de Masterchef. Samantha, en Pepe i en Jordi. Bueno, aquesta està bastant clar. Mem? Jo mataria a Samantha. Bueno, pobra, però Ojo que ve una d'aquestes que mos posaran les dues d'acord, Ojo que arriba. Treus cava, Pablo, treus cava. Matar, follar, casar, no? Sí, sí, sí. Follaria amb en Jordi Cruz, perquè està bastant bo. I punto. I me quedaria amb en Pepe perquè té pinta de que cuina bé i menjars Hombre, no. que poden... I és adorable. Sí, crec que és bastant clar. El més fàcil d'aguantar dels tres, no? Sí. Esteu d'acord, Estan d'acord? Esteu d'acord. Estan Jo d'acord. també m'assum en aquesta proposta. Tu faries el mateix, Tomeu? Sí, I tu, Pablo? sí, molt probablement sí. Bueno, tot i que trobo que el Jordi Cruz també té números de que sigui el que mati, però El mataries un poquet, eh? el mataria una miqueta. Després de follar, però. Però pensa que l'altre és Samantha. Sí, sí. Ja, és que és difícil, si els pogués Na posar Samantha? en fila i matar-los els dos, però... D'Espanya. Ja ho hem dit tot. Vinga, un altre d'actors. N'Enric Auqué, Bueno, n'Àlex Moner, o Moner, no sé com se diu, Moner, crec. i en David Verdaguer. Jo és que en Enric Auqué tenc com algo amb ell. Ell ho sap, ell però... no ho sap, però... Yeah. Sí, aquest me'l follaria. Molt bé. Ojo que pot ser pagat per mi, S'ho he imaginat, eh? No és el primer pit No. que passa, eh? No. No crec que ens escolti l'Enric de totes formes, eh? bueno, potser sí. No escoltem. No estaria bé, eh? Rebre un En missatge Àlex... per Twitter. Ai, perdó. No, digues, perdona, Marina. En Àlex Moner el mataria pobret perquè és per de descarte. Per descarte. Val. I en... Com és l'altre? David Verdaguer. En Verdaguer pues, me'n casaria amb ell. Perquè és majete. La majeta. És més com... Sí. Comparteixes, Laura? Això igual, exactament igual. També? Sí, Hòstia. Sí? sí, sí. L'estàs clavant amb les Jo preguntes, també. Rafael? Has trobat els punts en què coincideixen? Jo t'he de dir que no conec en Àlex Moner, aquest. És Bé, de- jo me sona el nom, però no sé posar-li cara ni... És de... És que va fer polseres Polseres, vermelles, sí. No l'he vist. Home, així està I a lleig més coses, matar-lo, també. no? Està una miqueta Però ja s'ha lleig. recuperat, eh? Ja s'ha recuperat. Sí. Justament està lleig que quan es recuperi. Jo pensava que tu... N'Àlex Moner. No, no. Jo sóc superfan d'en David Verdaguer. Com per compartir una vida. Sí, sí. Sense follar. Bueno. Bueno. David Verdaguer té un pot de pinta de ser un poc mal de comptar, també, eh? Tu creus? No. En el dia a dia. No ho sé. Sí, com que deu tenir com molt de mal pel cap i tal, saps? Això pot ser. Té pinta d'artista atormentat. Ara que Això se xerra tant de salut mental i jo diguem mal pel cap, saps? És una moda, la salut mental. Totalment. Passarà. No. A lo raro ets normal. Sí. No està ben vist. Hòstia, lo bé que anàvem en aquest programa. Vinga, va, un altre. De la sèrie Compañeros. Val? En Quimi, Navalle i en César. Bueno, mem. És que no sé si heu vist la pel·lícula. No heu vist la pel·lícula. Pel·lícula Compañeros. Segur que sí. En César no té bon final, també, i me sabria greu. Matar-lo dos matar-lo. pics. Claro. Vale, en César Spoiler. mort. En César se mort. No sabia que era una pel·lícula de Compañeros? Sí, no te fallaré. Jo ho sabia quan vaig cercar això, però evidentment no sé de què va la pel·lícula. O sigui, no sé què passa a la pel·lícula. No ho sabia. Mira. Vale, en César mort? Perquè ja se mort? Perquè tanmateix se mort. No som Se queda tetraplègic, crec. Molt pues, millor. I del millor matar per evitar-li sofriment. Jo crec que sí. I Jo- entre Navalla i en Quini... És que no he vist Compañeros. Oh. Jo tampoc, eh? Veus? Aquí estem... Jo Jo només crec del que Club Super 3. en Quimi el poden definir com el guapo malote i Navalla... Sa guapa malota. Sa guapa malota, sí. Tu, Laura, que sí que ets consumidora? Jo crec que me casaria en Navalle. Molt bé, molt bé.
Ara una de cantants. Lola Índigo, Aitana i la Rosalia. Mort tots els tres, per les cares que han fet. Déu-n'hi-do. A veure, jo... Vinga, mentira de piscina. Na Rosalia crec que me la follaria. Depèn de la manja. No. Suficient. Na Lola Índigo... amiga meva, o sigui que... No, aquí no, amics, no se fan amics amb aquest. Me casaria amb ella, no sé, de pinta de campechana, en plan resolutiva, Fantàstic. i Naitana, pobra, te la mataria per descarte. Amb una hamburguesa del McDonald's. Clar, és vera. No el pot De menjar. colesterol, la mataria? No, que és celíaca. I ha fet un anunci? O sigui, ha fet anuncis d'hamburgueses de McDonald's que no pot menjar. Però et seria que de veres, això és un tema que també se O podria també ser. és de moda. Quantes coses estan de moda? No, crec que va sortir que era celíaca de veres. Vale. I que, per tant, el menú Macaitana no el pot menjar. Se diu Macaitana de veres? No ho sé. Ah. Sí. Però molaria. Jo crec que sí. O és així, no? Jo crec que sí. No sé. Bueno, jo ho he assumit sempre. Vinga, us en recordeu de la sèrie Jet Lag de TV3? Val? I les tres que feien feina d'hostesses de vol, na Sílvia, na Clara i na Esther. És que a mi hi ha un problema, que és que nosaltres miràvem aquesta sèrie, cada una érem una. O sigui, hi havia la cosa, per tant, matar, segons qui seria matar una de les meves amigues. Ah. Estic d'acord. I vosaltres dues qui éreu, vosaltres dues? Jo era Ai, com som jo? Sistèrica. La que xerra a vegades en castellà, Na Sílvia, No. histèrica. Sí, crec que és Nester. Nester. Que és hipocondríaca i tal i qual. Sí, pot ser. Nester. I te sent reflectida amb la No, hipocondria? era un poc per descarte. Ah, vale. Ah. Te va tocar la triar darrere, no? Se m'ho va posar. Jo no veia relació. I tu, Marina? Jo qui era, na Carla. La pija, sí. Na Carla. Sí. Na Carla... Ets, Sí, correcte. Que se tira tothom. Sí, tenia una vida sexual bastant activa. Bueno, aquí mataríeu, aquí teniu relacions sexuals i en qui vos casaríeu. Amén, jo mataria... Separau de les vostres amigues, Vale. no ho mateu... Jo mataria a Carla. Gràcies. Moltes gràcies. Salvaria... no, salvaria no existeix aquí. Follaria en Esther i me casaria en Sílvia. Molt bé. Sí, per qui no ho hagi entès, la Laura follaria amb ella mateixa. Pues jo mataria a na Diana, no? No, aquesta no és hostes. No, però només les tres que eren hostesses. Pues jo mataria a na Carla. Suïcidi? Em follaria amb... Nester, no? Saps qui és? Na Sílvia. En na Sílvia... Era com la més canyera. Sí, és la mal lletada, no? Sí. En na Sílvia i me casaria amb tu, carinyo. Una altra boda, una i una. I ara, per acabar, per fer un pot de polèmica, Pablo, Tomeu o Rafael, un tabac i sobrassada. No, per favor. Poden no contestar. Mos matam els tres? No, No, sí, home. mos casaríem amb els tres. Cute. Vosaltres vos divorciaríeu la setmana, també vos ho dic. Ara sí! Ja és aquí! S'ha acabat l'espera! El cap de fava de capçalera! I com venim fent darrerament que tenim convidats o convidades, el cap de fada de capçalera el proposaran a les nostres convidades avui. Bueno, la Samantha de Masterchef és un personatge que no mos cau massa bé, perquè A nosaltres tampoc. és bastant fatxa i a part, com pot s'agafar 5 anys, quants? 5, no, 20 o això. I no sap llegir Teleprompter. No en sap. No en sap. Ja l'heu matada, però vull dir que jo crec que ja l'heu castigada prou, però bé, no. Jo crec que no està mai de més ficar-se en la Samantha, també. Jo no la puc sofrir de cap manera. No sé qui l'ha col·locat allà i per què encara està allà. Jo crec que dels programes, la xica. Quan fan un programa d'aquests, I no hi ha tipus cap televisió espanyola, i ponen la xica. No hi ha cap altra lota dins Espanya. Però que no ho fa bé, no ho fa bé. Deu ser la més... Segona més joc. Joc dolent. Ah, vale. Perquè sé que tothom ho odia. Ah, vale. A lo millor cerquen una figura que la gent odi i... No, clar, si és això el que cercaven, ho han aconseguit, jo crec.
Molt bé. I doncs és la nostra llista de... No comentar Ah, el seu passat. Faig. com? Gràcies, Marina. O el seu present, fatxa. Bueno, també. sí, Sí, perdó. Em volia referir als seus avantpassats, que no té molt clar. Era... El metge d'en Franco, crec. No, el seu padrí, o repadrí, no, padrí, Padrí. O son pare. son pare. Toma. Crec Era en que Franco. Son pare era el metge i amic d'en Franco. Ah. Aquesta informació tampoc és superfiable. Igual era... Però ja molt basta, no? Jo crec que sí. Però per matar-la serveix. Jo em pensava que era família bona i no me pensava que fos col·legada. Bueno, potser el metge vol dir que dormia cada dia a casa seva. A lo millor el Epa. metge estava liat amb en Franco. T'imagines? Això? Seria Franco. preciós. Exclusiva, de tabac i sobrassada? Però ja tenies culo blanco. Hòstia! Vinga, adeu. Moltes gràcies, Laura i Marina. Gràcies. A vosaltres. 21, 22, 23 de gener, Teatre del Mar. Hacemos como que bailamos. Ja posarem els links a la descripció. I, sorpresa, les primeres convidades. Vos han duit un regalo. És que nosaltres som de quedar bé, allà on Però passam. molt bé, Això és el primer pic que passa i mos fa una il·lusió que no vos podeu ni imaginar. Són unes bossetes d'una i una, que bueno, quan ja no tinguen res per ballar, pues les vendrem. No. A veure, però són els bosses superútils. Quina manera de rebaixar un regal. No, Això esperem que marqui un precedent. Hosti, moltes gràcies. Tote bags d'una i una, vermelles. Sí, vermell, molt bé, molt xules. Mida un poc més grossa que l'estàndard, també Exacte. va bé. Per Acaben 5 botelles d'aigua. Concretament. De quin volum? Litre i mig. 5 botelles de litre i mig. Encara que està malament comprar plàstic, això també és important. Exacte. Però Però bueno, poden ser caben. botelles de vidre també. De Però litre i que mig. sàpigues que caben, no? Tant pots anar a fer la compra com pots anar a fer un concertet de moderneo i dur-la buida només per postureo i per patrocinar una i una. Moltes gràcies, de veres, ens fa super d'il·lusió. A vosaltres. I de fins aquí? I molt bé d'aquí 15 dies. Adeu. La penyita.